Hola, bona tarda, amics i amigues de la trobada de solidaritat amb el poble palestí. Vinc de parlar a Menorca sobre si ens acostem a una nova guerra mundial amb un exministre d'Afers Exteriors i amb un excap d'Estat Major de l'Exèrcit. L'experiència del que està sent FASA, aquesta campanya de suport de protecció civil internacional als palestins i palestines de Cisjordània. Començarem per un petit vídeo de 3 minuts que hem estat produint en les darreres setmanes, de resum d'aquests primers mesos, i després explicarem més deteniment quin és el context en el qual cal situar-se per entendre el que està passant i el sentit del que estem fent i proposant. L'opressió de l'Estat d'Israel sobre el poble palestí és brutal. A la franja de Gaza, destrucció, milers de morts, d'ells molts infants. L'opressió i la violència també es pateix a Cisjordània, on els colons sembren el pànic atacant de dia i de nit i destruint impunement poblets, cases, parcs, petits negocis i les oliveres, que són una de les principals fonts de subsistència. Davant d'aquesta situació, en alguns pobles palestins com a Qusra, a prop de Nablus, els mateixos palestins, amb la col·laboració de voluntaris d'altres països, han creat el moviment FASA, grups de resistència no violenta que acompanyen la gent que va a treballar al camp, a recollir les olives, a portar els nens a l'escola, davant dels atacs dels colons i la passivitat còmplice de l'exèrcit. L'objectiu és que amb la cooperació de tothom aquests pobles puguin reduir les agressions que pateixen i portar una vida tan normal com pugui ser la de viure en un territori ocupat. El suport de voluntaris internacionals és molt important, ja que la seva presència dissuadeix les agressions als palestins, i si els voluntaris són atacats, malmet encara més la imatge de l'Estat d'Israel. Aquesta presència d'estrangers solidaris és molt molesta pels colons i per l'exèrcit israelià. Per això, a vegades, els estrangers són atacats per tal d'intimidar-los amb l'objectiu que marxin. كنا هناك للقيام بتواجد وقائي لمساعدة الفلسطينيين، وعندما كنا في حقول الزيتون مرت مجموعة. Aquesta iniciativa palestina amb el suport i cooperació de voluntaris internacionals té els seus fruits. A Qusra, per exemple, s'ha pogut reobrir el parc infantil. S'han recuperat algunes instal·lacions cremades, s'han reobert petits negocis i s'han reprès assemblees de petits propietaris o de dones que han agafat un paper actiu. Aquesta tardor podran recollir les olives? Els palestins saben bé i practiquen cada dia que existir és resistir. لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد لا دلعونا وعلى دلعونا زيتون بلادي أطيب ميتونا وعلى دلعونا وعلى دلعونا زيتون بلادي أطيب ميتونا زيتون بلادي واللوز الأخضر والميرامي ولا ننسى الزعتر وكراس العج لما تتحمر وطيب طعمتها بزيت الزيتون على دلعونا وعلى دلعونا زيتون بلادي أطيب ميتونا. Ara aniré presentant i comentant la presentació
del que resumeix els 2 primers mesos, des de juliol fins al setembre, del que va ser l'inici d'aquesta campanya. I el que és important és entendre el context. Si tu vas a comprar un mapa a qualsevol llibreria o a l'aeroport, et trobaràs amb aquest mapa que només posa Israel. Israel no hi ha cap marca de Cisjordània, ni del mur, ni que allà hi visquin palestins, tot és Israel. I cal entendre que hi ha diferents zones en els acords d'Oslo, la A, la B i la C, i el resultat d'això és que pràcticament, excepte les 3 o 4 ciutats principals, en la resta, ja veieu, és com un formatge ple de forats en què els palestins encara realitzen una quarta part o menys d'una quarta part del que els tocava abans de l'acord de Nacions Unides de dividir el país l'any 48. Des de fa 20 anys vam estar participant donant suport a les lluites de diferents pobles, comitès populars no violents contra la construcció del mur i dels nous assentaments. I ara mateix ja s'ha agreujat tot amb la situació de l'inici de l'atac de Hamas el 2 d'octubre de l'any passat, i el que estan fent ara els colons és anar a la descarada a fer una neteja ètnica, destruint les oliveres i les vinyes i fent la vida impossible en els palestins, no de Gaza, que això ja ho sabem, sinó també de Cisjordània, que ho ignorem més. Aquest seria el mapa on veiem situat aquest poblet de Qusra, on hem anat, envoltat de 5-6 assentaments, que són aquestes zones blaves, i clar, les possibilitats de sobreviure dins d'una pinça són mínimes. Els colons van armats, els colons no paren de ferir, si no ho fan els colons ho fan els soldats, i quan vas per la carretera i pots enregistrar alguna cosa, doncs el que veus és això, no? Extensions i extensions que estan sent arrasades, de les quals arrenquen les oliveres o planten vinyes o construeixen nous assentaments, i això és la realitat del dia a dia, no? Us imagineu aquí que de cop i de volta la teva terra te l'han pres, s'han endut la terra, han arrencat els teus arbres. Doncs aquesta és la crua realitat d'allà. I no només això, sinó que incendien les oliveres, i fa que cada vegada sigui més difícil viure, provocant la ira dels palestins, especialment de la gent jove, i quan en maten algun, doncs això és l'enterrament, el seguici d'un enterrament, arriba la policia i aquest home i el seu fill, que estaven allà ordenant el trànsit, aquí no es veu però els acaben matant. Són precisament el germà i el nebot de la Bet, que és una de les persones que ens ha acollit allà i que també li estan fent la vida impossible, però alhora ella està organitzant molt bé amb el comitè popular del seu poble de Qusra, els diferents internacionals que ens acostem. Aquest és la Bet, intentant collir olives, i els soldats li diuen... What does this have to do with war? They're just harvesting olives. Que no les pot collir, que aquí des de Hamas ha atacat, que tots són un perill. El periodista els pregunta quin és el problema. Doncs el problema és que no tenen resposta més que fer la vida impossible, ni tan sols collir olives, que òbviament no porten cap arma. Al fons hi ha la seva granja, que també l'últim any ha estat assaltada, com ja hem vist en el vídeo, i li han matat els 500 pollastres. I, en fi, no paren o entre colons o entre soldats d'anar fent la vida impossible als palestins. Què podem fer?
Doncs el que podem fer és seguir aquesta crida que han fet els palestins, que massivament hi anem persones d'arreu del món, amb la nostra presència, amb el nostre color de pell, amb el nostre passaport a països diferents, doncs els puguem oferir protecció. Tota aquesta campanya es va presentar el 9 de juliol. Va haver-hi la de Colau, la Luisa Morgantina a distància, jo era dels pocs occidentals que estàvem allà. I res, vam fer l'entrenament i ens van destinar a aquest poble i allà vam conèixer doncs, com ens presentaven que els hi havien cremat una sala de festes i casaments, que és un tema molt important allà, que els havien tallat les oliveres, que els havien disparat en el parc infantil mentre els infants jugaven, que des del 2 d'octubre els hi han envoltat totes les entrades menys una del poble amb valles i que tenen l'assentament aquí al costat, pels quals l'assentament els colons poden entrar i sortir lliurement, però els palestins no. Els hi cremen les cases, els hi tiren còctels i ells doncs, sempre intenten refer-se, reconstruir, repintar, reubicar. Aquesta és la granja de l'Avet que he comentat abans. Ens va demanar que l'acompanyéssim perquè mesos abans, doncs això, no? Tant colons com soldats havien entrat, li havien matat els pollastres i s'havia quedat sense res. I va canviar els panys amb la nostra presència. Aquí, fixeu-vos, al fons hi ha la torreta de vigilància dels soldats, molt a la vora, i vam poder reobrir la granja, connectar la llum. La vida continua. Els infants juguen i ens somriuen i creuen que forma part de la seva realitat conviure entre la vida i la mort. No? Aquest mateix Avet ens ha donat les gràcies per haver estat allà durant uns quants dies, per haver deixat el nostre país i les nostres famílies, i el resultat comença a funcionar. Com hem vist, els infants tornen a jugar, però només 2 setmanes després d'haver marxat jo va passar això, que un grup de colons es va acostar en els companys internacionals que s'havien quedat. Alguns d'ells encara hi continuen després de tants mesos i els primers els identifiquen fent-los fotos a un pam de la cara i després doncs, ja ho veureu, sense cap tipus de mirament, doncs comencen una agressió brutal amb cops a la cara, al cos, a homes, a dones, a tothom sense importar-los res, protegits amb la cara tapada i protegits per saber que poden fer tot això amb impunitat. Piquen a les càmeres, que és l'arma nostra, no? És documentar, denunciar, i continuen l'agressió estona i estona sense haver ferit ja en alguns cops a les diferents parts del cos. Aquí ja és mostrant el passaport a l'hospital i les ferides que els hi han produït, cap d'elles d'excessiva gravetat, i aquesta és la nostra arma principal, enregistrar i que vingui la premsa, que surti la CNN, que surti la televisió alemanya, aquest noi és alemany i nord-americà. TV3 també va venir a cobrir-los, va fer entrevistes, i el que és interessant és que pocs dies després ja convocaven a tots els propietaris afectats i a les dones del poble a presentar denúncies. I així he anat seguint tots aquests mesos, doncs, plantant oliveres, forçant l'obertura dels passos, rebent nous cops, i el més terrible va ser que una companya nord-americana just havia arribat, li van disparar el tret i la van matar. No? El mateix dia que aquesta nena de 12 anys era dins de casa seva en un altre poble i també la van matar. Ells fan unes paraules d'agraïment molt impressionants, no? I que consideren que el que estem fent doncs, és de les poques coses que els ajuda. Han reconstruït la sala de festes gràcies a un mecenes i al treball del poble, i això és la valoració que fan, no? Davant de la premsa, doncs, que sí, certament la nostra presència està reduint la impunitat dels atacs que els hi fan els colons. Què podem fer? Doncs
assegurar que hi hagi gent sempre allà, si disposem de temps i bona salut, oferir-nos a difondre-ho, a posar-hi diners perquè la gent que hi va doncs, pugui tenir suport en cas de necessitat o per pagar-se el viatge. I res, volia compartir això amb vosaltres. Espero que la conversa que ara tingueu sobre el tema doncs, pugui ser ben profitosa i concreta, i moltíssimes gràcies perquè el vostre acte doncs, és un acte que suma en molts d'altres per donar suport i fer viable aquesta acció de solidaritat amb el poble palestí, que és solidaritat amb tota la humanitat que pateix injustícies i ocupacions. Fins ara.